Jo he fet moltes presentacions de llibres i he fet de totes classes, totes menes i en diferents ambients i en diferents llocs, perquè és la primera que faig amb un acompanyament musical tan excel·lent com el d'avui. Per tant, felicitats, perquè ha estat molt maco. Dit això, a mi l'expressió, perquè alguna vegada n'hem parlat i alguna vegada en el Facebook li he llegit moltes coses d'aquest tipus, sap de les dificultats extraordinàries que hi ha, no solament per publicar, sinó perquè aquest llibre, a més, el llibre que has publicat amb tota la il·lusió i amb tota la joia, arribi doncs, a un mínim de vendes que puguis sentir mínimament. I sobretot en el cas de la Júlia Costa, estem parlant d'una grandíssima escriptora, amb un domini del llenguatge fantàstic, amb un lèxic abundantíssim, amb una construcció de frases, jo diria que molt rica. Estem parlant d'una grandíssima escriptora. I estem parlant, amb la Sandra dels Anys, no solament d'una grandíssima escriptora, sinó, a més, d'una història, d'un argument que, quan llegiu el llibre, jo crec que us apassionarà, perquè realment és apassionant. Jo no us en vull parlar d'això, perquè em sembla que aquest és el tema que li toca a ella, parlar de què és el llibre, parlar de què va el llibre i parlar-ne fins a on vulgui arribar. I demanar una cosa, demanar un favor, que és que, quan llegiu el llibre, si us agrada, parleu-ne del llibre. Perquè un llibre, la millor publicitat que té un llibre no són tots els anuncis que puguem publicar, sinó que la millor publicitat per un llibre és el boca a orella. Si us agrada el llibre, sisplau, feu-nos el favor, tant a l'autora com als editors, de pares per a boca a orella. Aviam si amb el Centre dels Anys tenim la mateixa sort, però en tot cas, vosaltres, perquè es pugui produir aquesta sort, vosaltres hi heu de col·laborar. Moltes gràcies. Dono les gràcies també a l'editorial per les paraules que han dit i per haver cregut en el llibre, perquè això és una mica una loteria, no saps ben bé. Jo l'altre dia ho mirava i fa ben bé 20 anys que vaig començar a publicar un llibre. Ja vaig començar, és casualitat, i estic contenta del que escric. Miro, no em fa vergonya, que a vegades quan tornes a llegir el que tu mateix has escrit, doncs et fa una mica... Bueno, no sé... I no, vull dir que estic contenta, vull dir... I si més no, doncs la satisfacció de veure un llibre imprès sempre dona doncs, alegria. Jo últimament doncs, m'he aficionat molt també als blogs, a internet, gràcies a això he recuperat també amics i amigues que ho he conegut gent. Avui intenta perquè és una història, així com l'anterior. Jo tinc els llibres que tinc, serà casualitat, però bàsicament ambientats en dos entorns. L'entorn, diguem, de Barcelona, del barri, del Paral·lel, de la Barcelona així dels anys 60 i l'actualitat. I després tinc un altre món inventat rural que ve una mica de les coses que m'explicaven a casa o... perquè no he viscut mai en un poble i he anat molt de passada. I m'he inventat una mena d'espai mític que es diu Userga, una mena de comarca semblant doncs, el meu pare de la Garrotxa, suposo que és una mica inspirada en històries d'aquestes, però és totalment imaginari el lloc. És un lloc que és una suma de molts llocs. I en allà hi situo l'ambient rural quan he de servir una novel·la. Que a vegades m'ho han dit perquè quan es té una mica de crisi, a vegades professional, una persona que ha anat com divagant una mica la vida, no ha acabat de trobar el seu lloc, i torna a un poble que, on havia anat amb els seus pares de petit, que eren una mena de hippies dels 60, i allà doncs, sap la història d'una persona que va conèixer, una dona, quan era petit, amb la qual fa amistat i a través de la vida d'aquesta dona i de tota una família, doncs és una història familiar que es desenvolupa des de pràcticament l'època dels carlistes fins a l'actualitat. Surt la guerra, és conscientment, però quan me l'he tornat a mirar i he vist més coses de les que jo intencionadament hi volia posar. Per exemple, doncs,
una mica, la història d'aquesta dona em sembla una mica la història doncs, del país, també dels mateixos desenganys del país. Després és una dona que s'ha trobat lligada a una sèrie de... a una també aquesta persona potser és una cosa d'aquestes, no? Absolutament. De ser una persona, doncs, un noi que és estudiant, que coneix un ambient molt intel·lectual, doncs acaba absolutament castigat per la guerra i la postguerra i convertit doncs, en una mena d'estrapablista que mai hagués pactat. El foraster diu, fa més de 7 anys del meu retorn a Userda. La meva vida va fer un tomb després d'aquell estiu. Ara hi pujaré altra vegada amb la Raquel per dipositar les cendres de la Núria a la tomba familiar sota l'àngel de la mort. I tornarem amb la tardor sobtada i freda que acaben aquells paratges de forma contundent amb els estius xafogosos i inconstants. Malgrat tot el que ha passat, malgrat que crec haver arribat la meva vida d'una forma sòlida. Molt bé, doncs voleu tenir-li un...